La informàtica és l'ara, ho és tot, perquè tot està interconnectat per xarxes i ordinadors. Si t'apassiona el món de la informàtica i vols començar el teu futur professional en aquest camp, vine a estudiar amb nosaltres, t'ensenyarem el camí. El cicle formatiu de grau mitjà de Sistemes Microinformàtics i Xarxes, SMICS pels amics, es cursa en 2 anys. Et proporciona coneixements necessaris sobre el hardware, també coneixements necessaris per instal·lar i configuració xarxes fixes, mòbils i també Wi-Fi. Tots els coneixements necessaris per poder configurar aplicacions, sistemes operatius monousuari i multiusuari i també el disseny i la programació de pàgines web creant sites molt atractius. Tot això mantenint la seguretat i la integritat de les dades que proporciona altres mòduls que aprendràs en aquest cicle. El perfil de l'alumne del cicle formatiu de grau mitjà de Sistemes Microinformàtics i Xarxes normalment és un perfil tècnic i molt creatiu. La veritat és que aquest alumne té moltes inquietuds en el món de la informàtica per poder-ho aplicar en el món laboral i també en el món personal, inclús. Les sortides professionals d'aquest cicle d'SMICS estan relacionades amb qualsevol àmbit de la informàtica, o sigui, des de la reparació i construcció d'ordinadors fins al manteniment i la instal·lació de xarxes, així com de sistemes operatius, aplicacions d'usuari, creació i disseny de pàgines web, la seguretat informàtica i un sense fi, o sigui, tot el que es necessita avui en dia en qualsevol empresa o àmbit empresarial. El segon curs d'SMICS es culmina en el projecte final de síntesi. És un projecte grupal on es posa en pràctica tots els coneixements adquirits durant aquests 2 anys, simulant casos reals. A més, fareu el mòdul de la FCT, el qual vol dir que fareu pràctiques en empreses del món real i amb la possibilitat de que aquella empresa se us quedi per treballar a plantilla. A més, no solament et preparem pel món laboral, sinó que et donem una base sòlida per continuar els teus estudis de grau superior i així poder continuar la teva carrera en aquest apassionant món de la informàtica. Si necessites més informació, pots visitar la nostra pàgina web, contactar amb el centre i també et convido a que ens segueixis a les xarxes socials.